dic Sara Ramírez i jugo al tenis taula. Estic entrenant al CAR de Sant Cugat i vivint aquí a Sant Cugat i aquest any m'he classificat per anar a jugar a Londres. Soc la Galia Dvorak, tinc 24 anys i m'he classificat per a les Olimpíades de Londres i estic aquí bueno, al CAR ara entrenant. Sí, vaig estar a les Olimpíades de Pequín 2008. Els 20 dies que vam estar allà anàvem amb la boca oberta tot el dia. Home, va ser impressionant. És una cosa que no es pot descriure, quasi. Perquè el fet de veure tants esportistes allà i jugar una competició que no tothom pot classificar-se i, bueno, en general, tot l'ambient olímpic és increïble. Sents que realment estàs fent alguna cosa important. Aquests 4 anys doncs, han sigut entreno diari, dia a dia, vacances 10 dies en tot l'any, més o menys, i entrenant molt a la Xina, jugant molts tornejos per agafar rànquing mundial, entrenar. Bueno, és difícil fer una previsió, no? Com sempre, depèn molt dels resultats, dels sortejos i tot això. Quasi ningú s'esperava que en el preolímpic ens classificaríem tots els que ens hem classificat, no? Que hi ha 2 nois i 3 noies classificats. Això realment és un èxit. Però quin paper farem? No sé, jo potser sóc molt optimista, però crec que podem aspirar tranquil·lament a un diploma nosaltres com a equip. I la resta, doncs, a individuals, a veure quantes rondes passen, no sé. Depenent del quadre ja sabem si podem fer alguna cosa o no podem fer alguna cosa. Perquè si està a Xina, primera ronda, segona, tercera, no podem fer res. Perquè són impossibles i si no està a Xina per al nostre quadre tenim aquesta sort, doncs podem arribar a fer alguna cosa important. Així que tot depèn bastant del quadre, jo crec. Sí, clar, la Sara és del 87, jo sóc del 88 i portem juntes compartint equip i jugant dobles des que vam començar, bàsicament. Som com germanes, perquè ho fem tot juntes, tota la pressió, totes les coses importants des de fa molt de temps. I les coses importants, viatgem junts, descobrim coses juntes, juguem competicions amb tensió juntes, convivim sempre, vull dir que molt bé. Quan vaig tornar de Pequín estava un moment molt en forma, vaig tenir 2 anys realment bastant bons, vaig jugar molt bé a nivell internacional i a nivell nacional, a la Lliga i tot. Però el que passa és que aquests els dos anys següents, tot i que potser han coincidit que han sigut 2 anys que he entrenat moltíssim, m'he esforçat molt, els resultats no acompanyaven. Llavors estava una mica, no sé, com de baixón, no? Preocupada de com pot ser que jo ho estic donant tot i les coses no surten. Però veient el nivell al que he jugat a l'últim preolímpic, torno a tenir moltes ganes i estar molt animada perquè veig que en el moment en el que calia d'aquesta temporada he jugat bé. Llavors vol dir que ha valgut la pena. Fa 4 anys, doncs jo estava... Clar que sempre estàs en una edat d'evolució i creixement, etc. Però la gran diferència és que jo ara mateix sé qui sóc i qui vull ser i tot el que faig ho faig per un perquè i aquesta diferència ho canvia tot. És molt individual el nivell de joc i l'estil de joc de cada jugador. No? Llavors, si tu et coneixes a tu mateix i saps el que et fa feliç i el que has de fer per entrenar fort i tot, aquesta combinació fa una bona jugadora.